Bueno, jo pensava que guanyaria el Vasco, el José Ramon, perquè ha fet la mànega que jo no l'he feta. Potser m'han donat algun punt perquè no sé quantes han passat per fora, però jo pensava fins a l'últim moment que guanyava ell. I després respecte als altres, bueno, l'Abel perquè sí que tenia clar que alguna cosa més s'havia deixat a la primera ronda, però el plegue jo pues, tampoc pensava, vull dir que al final ha sigut un poquet sorpresa. A part de l'antigüetat, que ja és com és una tradició, està molt bé perquè posen en valor un ofici que antigament estava mal vist, diguem, no? I ara que està en vies d'extinció i que al final desapareixerà perquè no quedaran ovelles, doncs encara més, no? Al final la sopa serà ser algo cultural perquè ja no existiran pastors, perquè no hi haurà ovelles. Entonces, bueno, aguantem tot el que puguem. I més tenint en compte que des de Catalunya, que va ser on van començar en Espanya, doncs aquests concursos s'han anat escampant. Primer, ja fa molts anys, al País Basc, i després van començar els mallorquins i nosaltres els valencians, i ara ja estan els aragonesos, ja vull dir que esta llaureta que se va començar en Catalunya s'ha anat escampant per tot arreu. Ha intentat ensenyar els drets a esquerra, les ordres molt precises, no? Però a banda d'això, no faig un entrenament específic en el mas. Jo tinc ovelles, claro. Si no tinguera ovelles, que només fora un aficionat, pues sí que entrenaria en les 4 ovelletes, muntant un camp i tal, però jo no. Jo en el dia a dia, els gossos, pues claro, el fet d'haver ensenyat dret a esquerra, avant, tot això ja te serveix pel treball del dia a dia. No faig cap treball específic pel concurs. Estic content en Atila perquè Atila havia guanyat concursos en València, això que hi ha potser menys nivell, no? Però sí en Catalunya els que havia fet no havia aclarit gran cosa en ell. M'ha sorprès també perquè pensava ser segon o tercer, però estic molt content, sí, celebrar no fem res especial. Jo, esta prova la he guanyat, esta és la 5ª vegada que la guanyo.